Et preocupa l'ús que fa el teu fill d'Instagram? T'expliquem com configurar-lo perquè sigui segur. Pots enviar una sol·licitud per supervisar els comptes d'Instagram dels teus fills adolescents. Per fer-ho, vés a Configuració, Centre per Famílies i convida el perfil del teu fill perquè accepti la sol·licitud. Podràs revisar l'opció Administració del temps des de Configuració per saber quant temps passa a Instagram, posar-hi límits o recordatoris diaris. També podràs consultar amb qui està connectat, a qui ha bloquejat i amb qui xateja. És recomanable configurar el seu compte com a privat, així ells mateixos podran aprovar qui volen que el segueixi i eliminar seguidors no desitjats, limitar els comentaris i desactivar l'opció de veure si estan o no connectats. També és important activar l'autenticació en 2 passos per evitar que els robin el compte. Ho pots fer des de Configuració, Centre de comptes, Contrasenya i seguretat. Recorda que cal tenir 14 anys per fer servir Instagram i que cal acompanyar els fills en l'ús segur de les xarxes socials. Estigues al cas del tipus de contingut que els agrada mirar, educa'ls sobre com actuar en situacions d'assetjament i explica'ls que només han de relacionar-se a les xarxes socials amb persones que coneguin. És recomanable configurar